Un, dos, tres. Ui, aquell pegarà dintre teva, mamà. Bueno, n'hi ha un que se n'ha anat per allà darrere, dos que estan per allà darrere. Joder, hauria d'haver tret el dron. I n'hi toca veure un altre per aquí baix. Ei, Dulquirà. Ah, mira. No s'ha caigut, que allà encara n'hi ha un. Però n'hi ha un altre que ja ha aterrat. N'hi ha un altre que ja ha aterrat. Un, dos, tres... Aquell que ja quasi és en terra. Quatre... Per allà baix n'hi ha un altre 5 i allà darrere un altre 6. Però vaja puta gràcia, no? Que tots vagin a veure el mateix panorama. Joder. Ui, quines ganes que tenen aquí ara d'agafar-ne un. Ai, Chachuki! Vampi de huevo! Ai, Kira! Ai! Dulquirà!